L'any 1904, un jove d'ascendència alemanya arriba a la Ràpita, on decideix establir-se i formar una família. Este és l'inici de Les Minves de Gener, la nova novel·la de Josep Pitarch, on els diferents esdeveniments històrics, com ara el tombant de segle, la Primera Guerra Mundial, l'adveniment de la República, la Guerra Civil o els maquis, seran els que marquen la vida dels personatges de la trama. És un repàs a la història del segle XX, vista en clau local, però que també vol anar a la història més general. Per tant, més que els protagonistes, més que cada un dels personatges, que surten a Les Minves de Gener, podem dir que el fil conductor, el que els acaba unint i acaba configurant tot el que els passa, són els esdeveniments històrics que hi ha al llarg del segle XX. Una de les particularitats de la novel·la és que està escrita en la variant dialectal occidental, fruit del rigorós treball que ha dut a terme la filòloga i lingüista Maite Molla. El que volíem és oferir també un exercici estilístic de cara als lectors que puguen tenir les eines adequades, que puguen tenir sobre el paper aquelles paraules i tots aquells girs, aquelles expressions, aquelles terminacions verbals que són normatius però que també són molt pròpies de la nostra terra. Les Minves de Gener és la tercera novel·la històrica de Pitarch, un gènere que anteriorment ja havia explorat amb títols com ara Fills d'un somni perdut o Deslliureu-nos de qualsevol mal.